Tot seguit veurem què conté una intervenció oral com pertoca. Y després traduirem fruncir el ceño o cejo. Tengo la voz gangosa. Quitad del medio. Paràmetres d'una intervenció oral. Per fer una intervenció oral com cal, els paràmetres són els següents. Cal fluidesa, és a dir, un ritme continu de la parla, és a dir, no fer una arrencada de cavall ni una aturada de somera. 2. Correcció, és a dir, tindre cura de la gramàtica. 3. Adequació, és a dir, tindre en compte la rellevància respecte de la situació comunicativa en la qual es té en compte la persona destinatària de la informació i també el registre en què es desenvolupa la intervenció, que en el cas del nivell C és formal. 4. Claredat i estructura, és a dir, es té en compte l'ordre lògic de les idees, la seqüència lògica de les idees, la presentació lògica de les idees, en ordre, en seqüència. 5. Cohesió, és a dir, el manteniment del fil discursiu amb l'ús dels connectors. I 6. Pronúncia i entonació. Convé tenir, almenys tendir-hi bé, una pronúncia genuïna, a més d'una entonació, inflexions de veu, variacions de veu, en línia amb els matisos de significat, sensacions, que es volen transmetre. Passos per a fer una intervenció oral eficaç. Abans de començar, un incís sobre la llacuna rosa de Torrevella. Som a la llacuna de Torrevella. La rosa. I per què és rosa? El responsable del color de rosa de la llacuna és El bacteri? d'una liella salina, productor de carotenoide, que és un pigment. El bacteri és una microalga halòfila. Halòfila perquè viu en un Medi? salí. Bé, doncs... Per tal de fer una intervenció oral eficaç, cal 1 i 2 delimitar el tema i el temps de l'exposició segons ens marca l'enunciat. 3. Adoptar un punt de vista, és a dir, una tesi, és a dir, una opinió respecte del tema. 4. Pluja d'idees, per tal de cercar arguments a fi de defensar el vostre punt de vista, és a dir, la tesi. 5. Seleccionar els aspectes que considereu més rellevants per a la situació comunicativa. I 6è, elaborar un guió per tal de jerarquitzar les idees i limitar la improvisació. Un poquet d'improvisació I aporta igual a al discurs. naturalitat, espontaneïtat, però un excés D'improvisació és molt arriscat. I un excés de seguiment del guió t'enxampa, et delata, que tens un discurs massa preparat, massa elaborat, massa constret, massa encotillat. Vaja, mancat de flexibilitat. Traducció de les expressions arrufar les celles o el nas, fruncir el ceño o el cejo. Tinc la veu de nas. Tengo la voz gangosa. Fuig del mig. Quita't del medio.